L'Hospital del Futur està cada vegada més a prop de ser una realitat. Les obres de la Clínica Girona avancen a bon ritme i van sobre el termini previst. Per ara es troben en fase de buidatge de terra, concretament en la tercera planta sota terra, però esperen acabar aquesta fase com a màxim d'aquí a un mes. L'edifici, com bé sabeu, consta de planta baixa, 3 soterranis i 7 plantes a davant i 3 a darrere. Llavors, precisament, lo dificultós és tot això, vull dir, ara no es veu perquè estem baixant les 3 plantes, ja estem fent pràcticament la tercera planta de soterrat. Durant aquesta fase s'han hagut de construir diversos pous per buidar l'aigua i ja tenen feta tota la corona de fonaments fins la planta -3. Es va treballant al ritme adequat, ja us he, com he dit, amb aquests 8 pous que van traient aigua i les màquines que van traient la terra i trasladant-la. Una vegada hagin arribat a la quarta planta, faran la llosa definitiva del terra i començaran a pujar l'edifici. Ara estem fent precisament el que no es veu, la gent passa per allà però diu és que no veiem res perquè el que fem és anar enfondint i a partir d'aquí ja començarà a pujar i està previst que a finals d'any ja es vegi una bona part de l'edifici fet. I dintre del previst, vull dir, a finals del desembre 2020, gener 2021, estarà acabat l'edifici i llavors faltarà acabar d'urbanitzar tota la part exterior i fer el trasllat. Des de gerència creuen que no hi haurà més entrebancs i que compliran els terminis previstos. Així doncs, l'edifici de la Clínica Girona podria estar acabada al desembre del 2020 o al gener del 2021. Després, només faltarà acabar d'urbanitzar els seus voltants.